partit esperava un comandat, una mica de la principi i la principi del rapport. Sí, ens hem de gràcies a tu. Vale, una miqueta impressions del partit, una mica un partit molt igualat, un accent predominant i al final t'has capat. Sí, ha estat bé, això, de tot s'aprèn i hem estat lluitant tot el partit, el cansanci també es notava, però ha estat bé. Ah, jugar quatre partits tan seguits es nota, no? Sí, es nota, és complicat. Com has vist per això el torneig, què t'ha semblat? Com... Molt bé, molt bon torneig, s'està molt bé organitzat i sí, està bé. A més us serveix una miqueta per pretemporada, una miqueta per posar-vos a punt. Ha sigut el nostre primer torneig, no havíem fet res més, o sigui, ha estat bé per pretemporada i tal. Quins objectius teniu aquest any de fer? A veure si arribem a la final a 4, però la permanència és el primer. Perfecte. Vinga, doncs merci, eh? Adéu. Que vagi molt bé. Bueno, hi ha un partit que ha anat tota l'estona allà darrere i al final, en últims moments, heu aconseguit donar la volta. Sí. Com ho has vist? Bé, ha costat perquè al principi, al primer quart, han agafat una bona renta de 10 punts i ens ha costat remuntar-ho. Però ha sigut un bon partit i ho hem treballat i al final doncs, hem aconseguit treure el partit endavant. Vosaltres també us serveix una miqueta també de pretemporada aquests partits, aquests sorneixos. Com ho has vist això? Sí, perquè teníem de preparar-nos per les fases de preferent i doncs, això ens ha servit per ja fer-nos una idea del que ens tocarà, perquè han sigut un molt bon equip. Com has vist l'Hospitalet, us ha gustat molt, no? Sí, molt alts, molt físics, corren molt i juguen molt bé. I el torneig que t'ha semblat? Com us heu passat? Bé, ha estat molt bé, la veritat. Això de 4 partits seguits, per això ho porteu bé? O és una mica complicat de jugar els 4 partits en 2 dies? Bueno, és complicat, però si es té a fer, es té a fer. Molt bé, doncs vinga, vagi molt bé. Merci, eh? Gràcies. Vagi molt bé.